El Consorci d'Aigües de Tarragona defensa el seu paper per al desenvolupament industrial i turístic de la demarcació en la celebració dels seus 35 anys, marcats també per la protesta de la plataforma en defensa de l'Ebre, que considera que fa un espoli de l'aigua. El Consorci abasteix d'aigua potable el 85% de la població de les comarques tarragonines. Detinguda la conductora d'un vehicle que va provocar un accident mortal ahir a la nit a Salou, va ser la carretera C14. La víctima circulava en moto. La conductora se l'ha detingut per conduir drogada i per homicidi per imprudència greu. Una desena d'informadors treballaran durant l'estiu en diversos espais naturals del Camp de Tarragona per aconsellar als visitants com s'han de comportar en aquestes zones que reben més afluència de visitants durant l'època estival. I en esports parlarem amb l'olímpica Èlia Canales, just quan falten dues setmanes perquè aquesta tiradora del Club de Tir amb Arc de Constantí debuti en uns Jocs Olímpics. Són els titulars més destacats d'aquest divendres. Benvinguts, benvingudes al Notícies 12. Comencem. El Consorci d'Aigües de Tarragona reivindica el seu paper com a infraestructura estratègica que ha permès el desenvolupament industrial de Tarragona des de la seva creació. El director de l'ENS així ho ha remarcat en l'acte commemoratiu dels 35 anys de funcionament d'aquest organisme que abasteix d'aigua el 85% de la població de la demarcació. No pensa el mateix la plataforma en defensa de l'Ebre, que considera que el CAT fa un espoli de l'aigua del territori. Un espectacle aeri amb l'emblemàtica xemeneia de l'estació de tractament d'aigua potable de l'Ampolla de Fons va tancar l'acte institucional de celebració dels 35 anys de funcionament del Consorci d'Aigües de Tarragona, que va plegar el centenar de treballadors de l'ENS, les màximes autoritats del territori, alcaldes i també representants dels sectors turístics i industrials de la demarcació. Aquests últims, els grans beneficiats de la creació del Consorci, com va recordar en el decurs de l'acte el president de l'ENS. Aquest va voler remarcar l'impacte que ha tingut garantir l'abastiment d'aigua en el desenvolupament econòmic i social de la demarcació, respectant l'entorn i garantint també el desenvolupament de l'activitat agrària de les Terres de l'Ebre. Un punt aquest últim que xoca amb l'oposició de la plataforma en defensa de l'Ebre, que parla d'espoli de l'aigua i que va concentrar diversos activistes a les portes del recinte que va acollir l'acte de celebració. El Consorci de Tarragona se va crear d'una forma solidària i temporal i s'ha convertit en una construcció, una infraestructura vitalícia. I això és el que nosaltres reclamem, que el Consorci d'Aigua de Tarragona se té que dissoldre. No cal dissoldre tota la infraestructura, l'únic que demanem és que es canvien les captacions d'aigua. Des del Consorci d'Aigua s'argumenta que l'ENS també ha invertit i contribuït a la modernització dels canals de reg dels arrossars de l'Ebre i recorda que la captació de l'aigua té un impacte mínim en el cabal del riu Ebre. Les inversions de la xarxa sumades a les inversions que s'han fet al Delta són històriques i és un fet objectiu. Estem parlant de més de 115 milions d'euros que no podem captar més de 4 metres cúbics per segon. Només cal mirar el cabal que porta el riu Ebre, el seu pas per Tortosa en un dia com avui, i veureu, i les dades agregades dels últims 35 anys, no arribaríem ni a un 1% del cabal del riu Ebre. Així, el Consorci d'Aigües es defineix com un ens que uneix territoris de forma sostenible i solidària i com una infraestructura estratègica des del primer moment. El Consorci és una de les grans infraestructures que tenim al nostre territori, que és estratègic i que ha permès, precisament, en aquest territori poder seguir-se desenvolupant socialment i també econòmicament. El Consorci d'Aigües de Tarragona es va començar a gestar l'any 1981 amb l'aprovació d'una llei d'actuacions en matèria d'aigua a Tarragona, pensada per revertir la persistent manca d'aigua que amenaçava la demarcació. L'any 1985 es va constituir oficialment un Consorci d'Aigües per ajuntaments i indústries. El 1987 es van iniciar les obres de desplegament de la xarxa, que dos anys més tard entrava en funcionament. Dels 21 municipis i 16 indústries que se'n van beneficiar inicialment, s'ha passat a l'actualitat a 69 municipis i 26 indústries. Més de 400 quilòmetres de canonades garanteixen el subministrament d'aigua potable al 85% de la població de la demarcació. Per primera vegada, el Departament d'Acció Climàtica desplegarà informadors ambientals en espais naturals del Camp de Tarragona. Se situaran sobretot en municipis petits on hi ha rius o gorgs, que són les més buscades en ple estiu. L'objectiu, que donin consells als visitants i promoguin la conservació del medi.
Un total de 9 informadors ambientals rodaran aquest estiu per les zones naturals més freqüentades a les comarques de Tarragona. Fa 3 anys que el Departament d'Acció Climàtica engega aquest dispositiu, però encara no havia arribat a la demarcació. Donaran servei en espais fluvials, que és on hi ha més afluència els dies de calor. L'estrena del dispositiu a les comarques de Tarragona es farà en espais d'interès com aquest, l'Albereda de Santes Creus. Aquí els visitants es trobaran els informadors que els donaran consells per com gaudir de l'entorn natural amb una actitud de respecte per la flora i la fauna. Sí, per exemple, en un toll no hi ha massa aigua, pues aconsellar-los a que no es banyin perquè no seria gaire higiènic. Si venen amb animals, pues que tinguin els animals lligats, els gossos principalment, i llavors pues no fer foc, sobretot no fer foc, perquè encara que en alguns espais d'aquests puguin trobar barbacoes, si estan tancades, doncs no es pot fer foc. A tot el país es despleguen uns 190 informadors. La prioritat són els municipis de menys de 5.000 habitants que difícilment tindrien recursos per contractar professionals. Aquesta figura és especialment necessària perquè els municipis petits no tenen capacitat ni recursos per poder tenir informadors a territori. I aquests informadors necessiten una formació especial, una capacitació especial. El que fem és donar aquests recursos, aquesta capacitat, perquè puguem gaudir d'aquests espais naturals sense que això suposi un estrès per a aquests municipis o que suposi un problema, un agreujant en el seu funcionament del dia a dia. I l'estratègia per difondre bones pràctiques als espais naturals protegits es fa també en col·laboració amb les diputacions. I treballar aquest projecte conjuntament li dona molt més valor i més entitat, no?, que posar a disposició aquests recursos i treballar col·laborativament amb els ajuntaments, l'administració de la Generalitat i també les diputacions. Pensem que li dona al projecte doncs, més gruix i més implicació per part de tots. Els informadors ambientals recorreran mitja dotzena d'espais naturals de l'Alt i el Baix Camp. Els Mossos d'Esquadra han detingut la conductora del cotxe que ahir a la nit va provocar un accident mortal a Salou. Va ser en aquest punt de la carretera C14 en sentit Reus. La víctima mortal, una dona de 43 anys, circulava amb moto i va topar amb el turisme de la detinguda, una altra dona de 36 anys. La policia la va detenir per homicidi, per imprudència greu i per conduir sota els efectes de les drogues. En el sinistre hi van treballar patrulles dels Mossos d'Esquadra, bombers de la Generalitat i l'equip de suport psicològic del sistema d'emergències mèdiques. Enguany ja són 73 les persones mortes en accident de trànsit a la xarxa viària interurbana de Catalunya, 26 de les quals són motoristes. Més qüestions. 20.000 persones han passat durant el juny per l'aeroport de Reus. És un 15% més que els que hi van passar ara fa un any, el juny del 2023. En el que portem d'any han utilitzat les instal·lacions aeroportuàries 463.000 passatgers, gairebé un 18% més que els mateixos mesos del 2023. Si ens fixem en el nombre d'operacions, hi ha hagut gairebé 2.500 moviments en una xifra que també ha crescut respecte l'any passat. La mateixa tendència a l'alça s'ha repartit als altres aeroports catalans que gestiona Aena, com són el de Barcelona i el de Girona. És una de les imatges de la setmana, l'enderroc de l'antiga estació de trens de Salou. Adif ha començat la demolició de l'edifici. Va quedar en desús el 2020 quan van deixar de passar trens per l'interior de la capital de la Costa Daurada. L'espai que s'allibera s'integrarà en el futur Eix Cívic, el passeig que transformarà l'antic traçat ferroviari. Tot i això, gairebé tots els partits de l'oposició estaven en contra de l'enderroc d'aquest edifici històric i volien forçar un ple extraordinari per salvar aquest equipament. Part de les treballadores de les llars municipals d'infants de Tarragona s'han mobilitzat per recollir signatures i exercir pressió a l'Ajuntament per regular els seus convenis. Reclamen igualtat d'hores amb el personal de borsa de l'Ajuntament. Segons l'Institut Municipal d'Educació de Tarragona, les condicions es van millorar notablement l'any 2019, però continuen treballant 3 hores més a la setmana, no opten de dies de lliure disposició, ni fan vacances al juliol perquè són personal extern. En total són 46 les persones afectades per aquesta desigualtat en el conveni. Darrere aquesta situació hi ha un procés judicial que porta aturat des del 2017 i per aclarir la situació han decidit sortir al carrer.
Nosaltres venim d'una altra empresa, arrosseguem aquest conveni i l'Ajuntament diu que és aquest conveni el que ens pertoca. Quan nosaltres pensem que no és així, que és el conveni laboral de l'Ajuntament el que ens hauríem d'aplicar, puesto que n'hi ha companyes que venen de borsa i tenen aquest conveni que és més favorable que el que nosaltres estem arrossegant. Continuem parlant d'educació perquè el Departament d'Ensenyament de la Generalitat ha iniciat els treballs de reforma integral de l'Institut de Constantí. Les obres, valorades amb més de 600.000 euros, es faran en diferents fases i afectaran el curs escolar. Per això s'han instal·lat barracons provisionals per garantir un espai docent pels alumnes durant el proper curs. El curs vinent, part de l'alumnat de l'Institut de Constantí afrontarà el curs amb barracons provisionals condicionats per poder dur a terme el curs amb normalitat i comoditat. Serà així perquè el Departament d'Ensenyament ha iniciat les obres de reforma integral de l'equipament que s'allargaran durant el proper curs. S'han instal·lat al pàrquing barracons, barracons totalment accessibles, totalment amb tots els serveis, amb aire condicionat, calefacció, internet, per tant una zona que també serà amb molta qualitat també, però provisional, fins que estiguin els blocs ja acabats. Els treballs permetran assegurar els fonaments dels edificis. De moment ja s'ha enderrocat una de les sales del centre que afecta a 5 aules. L'espai es reformarà íntegrament durant el primer quatrimestre del curs. Posteriorment, ja l'estiu vinent, es preveu continuar la reforma a altres edificis del centre. Al final serà una millora per l'institut, pels nois i noies de Constantí, i esperem que una vegada finalitzats aquests puguem continuar amb l'altre edifici també i al final adequar-los, no? Adequar-los a les noves normatives, adequar-los a serveis actuals, per tant que els nens i nenes puguin disfrutar i estudiar en condicions dignes. Les obres finançades pel Departament d'Ensenyament de la Generalitat estan pressupostades amb més de 600.000 euros. D'una inversió important a una altra de més modesta, però amb un component ambiental significatiu, l'Ajuntament de Constantí ha dignificat l'espai més nou del cementiri instal·lant-hi gesp artificial. La inversió és d'uns 3.000 euros, però té la particularitat que la superfície instal·lada és la que es va extreure l'estiu passat del camp de futbol quan es va canviar la gespa d'aquest equipament. Sí, la idea era aquesta, reutilitzar, que és el que suposa, no?, que s'ha de fer i contribuir al medi ambient, a la millora del medi ambient. A Tarragona, el carrer Macià Mallol ja llueix un mural reivindicatiu per la lluita contra les desigualtats laborals. L'obra de l'artista Alejandro Gómez, que forma part del projecte d'art urbà de la Regidoria d'Igualtat, vol donar visibilitat a la bretxa salarial que pateixen les dones i a la consciència de gènere. Ho ha volgut expressar amb la imatge d'una dona amb la pell morada que representa la neutralitat, trencant amb els punys l'anomenat sostre de vidre. Una metàfora que descriu la dificultat de les dones d'accedir a llocs de responsabilitat en les empreses. La localització tampoc és casual, tot just davant de l'Hospital Joan 23, per donar veu a aquesta lluita també al sector sanitari. Malauradament, els salaris entre els homes i les dones i la poca representació femenina en llocs d'alta direcció continua existint i fins i tot augmentant. El sector de la salut no és una excepció i aquest és el motiu d'aquest gran mural. Y pues que en un primer plano está la mujer y luego que a partir de ahí venimos del patriarcado, de un mundo oscuro, de un mundo gris y que a partir de un gesto puede impulsar para que otras personas rompan también barreras y se genere una igualdad en este término. Port Aventura fa un pas més enllà en la inclusió de les persones amb necessitats especials. S'ha implantat un nou sistema per millorar l'experiència de les persones sordes. Ens hem acostat al parc temàtic per veure com funciona. Aquest és el nou sistema que es connecta a l'audiofono implant i reprodueix l'àudio de l'espectacle. D'aquesta manera, el que es fa és reproduir el so d'una forma nítida, eliminant sorolls que pugui haver-hi al voltant. A més, Port Aventura Dreams ha implantat un sistema d'intel·ligència artificial que reconeix el so i el converteix en alertes visuals de qualsevol dispositiu connectat.
El bucle el que fa és agafar l'àudio que surt de la taula de mescles, bé sigui les veus dels actors com la música, i a través d'un camp d'inducció magnètica enviar-lo directament a l'audiòfon o l'implant de la persona amb sordesa. La tecnologia d'intel·ligència artificial ja està disponible a l'oficina d'atenció als clients amb necessitats especials al complex de PortAventura Dreams, al teatre de Sésam Aventura i a les taquilles. En aquesta mateixa oficina es facilita tota la informació necessària, a més de tarifes especials en les entrades i el passi de temporada. I entenem l'oci com a l'oci inclusiu, i l'oci inclusiu forma part de les polítiques de sostenibilitat. Vull dir, moltes vegades quan parlem de sostenibilitat al cap se'ns va ràpidament a sostenibilitat ambiental, i és correcte, hem de tindre cura del nostre medi ambient, però també és molt important quan parlem de sostenibilitat social, i aquest és el pas que estem fent, no? Uncharted, l'última atracció de PortAventura Park, també s'ha adaptat a les persones amb mobilitat reduïda amb una experiència de realitat virtual perquè puguin experimentar l'atracció com si haguessin pujat. Per aquest motiu, el parc va ser reconegut com a empresa inclusiva en la primera edició dels Premis Fitur for All. Fem parada ara al Festival Nòmad, que ha arribat per primera vegada a Tarragona. Aquest festival itinerant ofereix fins diumenge una gran varietat de productes, d'activitats i de concerts. El punt central, al Passeig de les Palmeres. El Festival Nòmad s'estrena a Tarragona. El Passeig de les Palmeres acollirà des d'aquest dijous i fins diumenge diversos establiments, entre els quals destaquen les parades de disseny, artesania i gastronomia. Més enllà de les parades, es posarà en valor el talent d'artistes emergents del territori, amb una gran varietat de concerts. El festival porta fent itinerància des del 2016 i des de llavors mai havia aterrat a la capital del Tarragonès. No ens ho prenem com a destinació final, sinó com un punt de partida de la ciutat. I la veritat que el que fa diferent, doncs avui estrenem aquesta nova il·luminació de llums grogues que no es veu en lloc a festivals aquí a tot Catalunya. El Passeig de les Palmeres s'omple amb gairebé una trentena d'establiments. El festival aposta pels productors del territori que busquen donar-se a conèixer durant aquest cap de setmana. Este nomad pues ofrezco el pulled pork, la base de pulled pork, con diferentes toppings, i tot va encarrilat a la pel·lícula Pulp Fiction. Ha sigut una manera de poder-me donar a conèixer aquí a la zona i a fora, perquè també ells, el nom, d'aquí ve el nom, no? Es mou per diferents zones de Catalunya. Hi ha un espai habilitat per als més petits, on es pot gaudir d'activitats com tallers, jocs infantils i teatres. Des de l'Associació de Comerciants de la Via T de Tarragona es vol aprofitar l'esdeveniment per promocionar el comerç local. És per això que enviant el tiquet de compra de les botigues adherides a la Via T s'entrarà en un sorteig d'entrades per al pròxim Nòmad. Cap de setmana de Nòmad i també de castells aquí a TAC12. Demà serem en directe a la plaça del Pou d'Altafulla a la Diada de les Cultures, en el que serà el tret de sortida del conegut com a Baix Gaià Tour, perquè també hi ha diada diumenge a Torredembarra en el marc de les festes del quadre de Santa Rosalia. Vinga, junts serà més gran, que les tristors ens han fet créixer, que s'ho devem els que han marxat, i sobretot els que vindran. Recordin, doncs, demà a la tarda en directe per TAC12. Moment ja per fer una pausa. A la segona part, en temps d'esports, parlarem amb l'olímpica Èlia Canales. La tiradora del Club de Tir amb Arc de Constantí debutarà d'aquí dues setmanes en uns Jocs Olímpics i arriba sense pressió i amb ganes de gaudir després d'haver aconseguit la classificació. Té 23 anys i entrena 8 hores cada dia. Parlarem amb ella per saber com van els darrers preparatius i què posarà la maleta per viatjar fins a la capital francesa. I també serem a la plaça de Sant Francesc de Montblanc per viure un homenatge a Àngel Guimerà, enguany que es commemoren els 100 anys de la mort d'aquest dramaturg i polític català. La capital de la Conca de Barberà l'ha recordat amb un espectacle que ha combinat la música i la lectura. De seguida hi som. Fins ara.
Falten tot just dues setmanes perquè arrenquin els Jocs Olímpics de París. Una cita especial per a Elia Canales. Seran els primers jocs que viu la tiradora del club de tir amb arc de Constantí. Arriba la cita com a cinquena del rànquing mundial i sense pressió. Hem parlat amb ella. No serà el primer cop que Elia Canales trepitgi París, però sí que ho farà amb especial il·lusió. La tiradora del club de tir amb arc de Constantí ja sap el que és competir a la capital francesa, però uns Jocs Olímpics sempre són apassionants. Sí que he estat a París uns quants cops, primer amb la meva família, deixar de viatge de família, i com dos o tres cops sí que ha sigut doncs, a Copes del Món i tal. I al final és una ciutat que coneixem, que ens agrada molt i re, a disfrutar-ho també. Hem estat entrenant moltíssim i bé, no, doncs disfrutar una mica de les dels entrenaments i amb moltes ganes d'anar. Amb només 23 anys, Elia Canales arriba a la cita olímpica sense pressió. Els seus últims resultats la valen com una de les millors tiradores del moment. El somni de tornar amb una medalla sempre hi és. Clar, o sigui, sí que és possible, però al final és com... Al final tirar a Marc, encara que quedis primer al round el que sigui, després no t'assegura res. Llavors, al final, jo crec que tothom que hi va té possibilitat de guanyar medalla i al final, doncs, nosaltres també. El camí per poder competir amb les millors no és fàcil. La tiradora entrena 8 hores gairebé cada dia de la setmana. Pot arribar a tirar 400 fletxes en dues sessions. Exigència màxima per després no fallar en el moment més important. En uns jocs, el nivell tècnic està fora de dubte. Guanyar o no dependrà de la seva mentalitat. D'estar en el moment present, en comptes de pensar en les fletxes que et queden per tirar o les que has tirat, doncs, està amb la fletxa que estàs tirant. O sigui, la fletxa més important d'un campionat és la fletxa que estàs tirant en aquest moment. I res, al final, doncs, tiro moltes hores al dia i és una cosa que sé fer. Llavors, doncs, al final és una competició més, no? I hem de continuar amb el mateix treball que estem fent. D'aquí a una setmana, Elia Canales posarà rumb a la capital francesa. Abans de començar a competir, el dia 25, encara tindrà uns dies més per conèixer la Vila Olímpica i la zona de tir. La catllarenca participarà en categoria individual i també fent parella amb Pablo Acha. Baixa important a les files del Club Bàsquet Salou. Isaac Mayo, un dels millors jugadors del curs passat a la LEP Plata, abandona la disciplina del conjunt de Jesús Muñiz per fer el salt a primera FEB, l'antiga LEP Or. L'Ale ha fitxat pel Guipúzcoa Bàsquet. La temporada passada, Mayo va jugar més de 30 minuts per partit amb 15 punts, 6 rebots i 4 assistències de mitjana. Aquest és el primer moviment confirmat del conjunt salouenc per al curs vinent, tot i que el fitxatge l'ha fet oficial l'equip basc. En els pròxims dies, els de la Costa Daurada haurien de començar a anunciar la resta de possibles entrades i sortides. Entrades, en aquest cas, al Valls, Jordi Prades i Guillem Martínez tornen a la Unió Esportiva Valls. Els dos jugadors d'atac arriben a la capital de l'Alcamp procedents del Catllà de Primera Catalana. Allí ja van tenir Àlex González com a tècnic. Prades viurà la seva tercera etapa al conjunt ballenc després de marxar a l'equip del Baix Gaià el passat abril. Pel que fa a Guillem Martínez, també davanter, ja va jugar 19 partits al Valls la temporada 2021-2022, on va marcar 3 gols. El curs passat en va fer 13. Amb aquestes dues incorporacions, el nou projecte d'Àlex González ja té la plantilla pràcticament tancada amb 19 fitxes. El fet de que, bueno, de que Àlex hagi fitxat aquí pel Valls i haver-lo tingut, no sé, són 3 o 4 anys com a entrenador i que em coneix molt bé i el conec també amb ell perfectament, doncs m'ha motivat molt també a vindre, també perquè estem amb ell ara, no? També al Catllà. I bueno, a part d'això, doncs, evidentment, jugar a la Lliga Elite amb el Valls, no? Que l'hem passat vam fer, crec, una molt bona temporada. Crec que, bueno, és una motivació esportiva i personal, doncs, per demostrar que aquest equip pot fer bé les coses i inclús fer-ho millor que l'any passat, per què no? La primera etapa va estar mig lesionat i vam veure un Guillem que no va estar al seu 100% i que no va poder donar tot el que podia donar. Llavors, doncs, aquest any, doncs, estic treballant a l'estiu per arribar en condicions a la pretemporada i fer un bon any.
I més de 1.000 esportistes de 120 grups show competeixen fins diumenge en la segona edició de l'Open Internacional Star Show. La cita se celebra al Palau d'Esports de l'Anella Mediterrània. Hi ha grups de la demarcació, però també d'altres ciutats de l'Estat o fins i tot d'Itàlia i de França. Es podran veure les modalitats de quartets i grups show petits i grans de diferents categories. En total, la competició d'entrada gratuïta preveu reunir unes 4.000 persones. L'organitzen la Federació Catalana de Patinatge i Tarragona Esports. Temps ja per la cultura. Montblanc viu les nits d'estiu. Ho ha fet aquest dijous al vespre amb l'espectacle Elles tenen Àngel. Amb motiu de l'any Àngel Guimarà, la companyia El País de l'Entresón ha produït aquest espectacle amb lectures dramatitzades de Guimarà. Entre elles, un text de l'obra Joan Dalla, que Guimarà no va poder estrenar a Barcelona per la censura l'any 1921, però que un grup d'aficionats de Montblanc la va estrenar amb la presència del mateix autor. L'espectacle combina música en directe amb la lectura de textos de les obres de l'autor relats que ajuden a entendre la seva biografia. Protagonitzat per Encarna Lainez, a la dramaturgia, i Bernat Mateu, a la música, es representarà aquest any per tot Catalunya, recordant la figura del dramaturg i polític català enguany que es commemoren els 100 anys de la seva mort. I continuem amb Montblanc, amb l'artista montblanquí Gerard Castellví, que exposa fins aquest diumenge el Tinglado del Moll de Costa de Tarragona. És un diari pictòric on l'artista recorre paisatges sol amb ell mateix. A la mostra s'hi poden veure tant paisatges com figures humanes, totes elles molt desacomplexades. La natura i l'ésser humà dialoguen en una evolució de l'obra de l'autor que fa un viatge pel seu interior. Un diàleg amb mi és com una mena de diari pictòric que he pintat en soledat i que ara he decidit compartir. És en entremig d'aquesta soledat, en aquests paisatges, on aquestes figures apareixen i venen a ser com representacions de les preocupacions del dia a dia, frustracions, lluites que tenim. Un diàleg amb mi, el títol de l'exposició és obra de Javier Ruiz, que és artista i comissari d'aquesta exposició, i ell va voler deixar la porta entreoberta de forma que se tingués dos possibles significats, i un és l'espectador en diàleg amb l'obra, i l'altre, l'espectador en diàleg amb si mateix. Hi ha gent que em pregunta per què figures nues, no? I el fet és perquè, bàsicament, jo m'exposo i preferia que fos així, no? Donant aquest caràcter de vulnerable en relació amb aquests paisatges, no? Tan vastos i eterns, no? A la vegada. L'última gran exposició que vaig fer, el Tà de Carn, a Montblanc, ja trobàvem paisatge i figura, però de forma aïllada. És a dir, a nivell formal sí que trobàvem similituds, però a nivell conceptual és algo completament nou. De fet, ha sigut un recorregut de 3 anys, 3 anys i mig, fins a arribar a aquest punt, no? Òbviament, Montblanc no deixa de ser el meu territori, on he nascut, crescut, i aquests paisatges formen part del meu ADN. I és Montblanc i el conjunt de les muntanyes de Prades que ens surten bastant representades, no?, en aquesta exposició. Però també aquesta vegada he anat més enllà i en trobem formacions geològiques del Prepirineu, del Pirineu, una mica un resum del territori català, tot i que han estat modificades i manipulades al meu gust. I d'aquestes pintures amb segell montblanquí a les sales de cinema. Aquesta setmana s'estrena Fly Me to the Moon, una pel·lícula amb un punt de vista alternatiu al primer viatge de l'home a la Lluna. La NASA necesita un especialista en marketing y tú eres la mejor. El Mustang Fastback, 355 caballos para él, cinturones para la familia. Suerte que no he roto aguas ahí dentro, Dios.
Hola, Ron. Fly Me to the Moon ens porta la història sobre l'allunyatge de l'Apollo 11 l'any 1969. La prodigi del màrqueting Kelly Jones és contractada per millorar la imatge de la NASA i amb la seva feina xoca amb el director del llançament, Cole Davis. Quan la Casa Blanca considera que la missió és massa important per fracassar, Jones rebrà l'ordre de simular un allunyatge fals. Acción. Quiero que camines como si cargaras con tu madre. Es delicada, pero a la vez pesada. Fly me to the... Lo estoy recibiendo, Lepi. Ahí te lo canto. Tú, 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 tú. Ana, estás a 16 años, sí. Ja voy, ja casi termino. A Los Tonos Mayores, l'Anna veu com, a causa d'un accident, ha de portar una pròtesi metàl·lica al braç. Dies després de l'operació, l'extremitat comença a rebre missatges en codi morse. Amb l'ajuda dels seus amics, la jove passa els dies tractant de desxifrar l'enigmàtic codi que surt del seu cos. Imagínate que encontrás un mensaje en una botella que dice SOS. Pero no sabes de quién es, a quién tienes que salvar. No sé qué es lo que tengo que hacer. No encajamos en ningún lado, solo nos tenemos los unos a los otros. ¿Eres tú el que dirige esto? Soy Johnny. Somos los vándalos. Bike Riders, la líder asfalto, està ambientada als anys 60. Segueix l'ascens d'un club de motociclistes del mitjà oest, els vàndals. El club passa, en una dècada, de ser un lloc de reunió per a forasters a convertir-se en una banda més sinistra, que amenaça el modus de vida únic del grup original. Algunos prefieren estrellarse antes que frenar. Les estrenes de cinema que ens porten un divendres més al final del Notícies 12. Gràcies per la seva atenció. Que passin un molt bon cap de setmana. Adéu-siau.